El club futbol Salamonís 99 va acabar la seva primera temporada a tercera nacional en vuitena posició, allunyat del perill del descens i de la glòria de l'ascens. En l'últim partit de la temporada, que també va significar el comiat de l'entrenador Jorge Rubio, els molinencs van empatar a dos contra el Claret. El partit va començar amb intensitat i ocasions per part dels dos equips. Marc Montany obria l'electrònica amb una bona finalització. L'equip visitant va avançar línies per buscar l'empat abans de la mitja part, però els intents del Claret van ser frustrats per la defensa molinenca o pel porter Alfonso Zambrano. Així es va arribar a la mitja part. La segona va començar amb bones notícies pels molinencs. Guti feia el 2-0 i posava les coses molt de cara al Molins 99. Tot i que el Molins va poder fer el 3-0, a, a partir d'aquí el Claret va optar per jugar de 5 i es va fer amb el control del partit. Marc Tomàs retallava distàncies. Després era Arnau Vilanova qui posava el definitiu 2 a 2 en un marcador que no ens va moure fins al final. Amb aquest empat va acabar la primera temporada del Club Futbol Monés 99 a Tercera Nacional. L'equip, nou vingut en aquesta exigent categoria, va aconseguir la permanència sense problemes.